Bé, doncs què us puc explicar d'aquesta experiència de treballar aquí al Jardí de Carles Herrera? Doncs magnífica. Des del començament, totes les temporades, amb en Carles, que ja podríem dir que som com de la família, tenim molta experiència de treballar plegats amb aquest món de les plantes i les flors. I aquesta etapa darrere d'aquí, de gravar al plató del Sant Ignasi, doncs ha estat fantàstica, perquè hem pogut treballar amb uns mitjans fantàstics, amb una joventut que puja apretant i empenyent, amb moltes ganes de treballar, i això la veritat, però és que ja tenim una edat més madureta, doncs ens agrada veure-ho, no? Les ganes de treballar, la il·lusió que es posa, l'oportunitat que és per tots aquests alumnes poder treballar en un programa que s'està emetent. Jo espero que tot aquest jovent doncs, vagi pujant amb moltes idees noves i que puguem treballar plegats durant molts anys. Ha estat una experiència fantàstica, les instal·lacions ideals i l'equip humà, aquests nois i noies que ens han doncs, acompanyat cada setmana amb la seva il·lusió i amb la seva feina, doncs un 10 sobre 10. Del mes d'octubre les portes estan obertes per poder visitar. Després de fer-ne més de 80 programes gravats aquí al plató, hem de dir que ha sigut una experiència molt enriquidora perquè hem pogut treballar en equip, la disciplina ha sigut totalment plena, el programa ha sortit de fàbula, de fet hem tingut una audiència extraordinària. No hem tingut cap queixa per la part tècnica de la cadena, que això és molt important, perquè moltes vegades hi ha queixes que sí d'il·luminació, que sí una càmera, que sí d'edició, i en aquest cas tot ha sigut correcte. Això vol dir que els estudiants que ens heu acompanyat durant aquests 4 mesos de gravacions esteu ben preparats per començar una vida laboral extraordinària.